La Mostra Comercial de Sarrià ja ha arribat a la seva 21a edició. Aquest any han sortit al carrer més de 170 comerços i quasi un 70% són del barri. És un dia que se'l prenen per passejar els clients i, per tant, volen saber de pràcticament totes les parades per informar-se bé de què és el que tenen al barri, no? Potser no és el dia que més vendran de l'any, però sí que és un dia en el que es poden donar molt a conèixer i, per tant, els esperonem en això, no? A que donin informació sobre el seu comerç. La veritat és que ens agrada molt. És una manera de divertida en si, perquè estem aquí tot el dia, coneixem molta gent, la gent ens ve a veure, les veïnes, i bueno, traiem molt profit i també les ventes es noten, val la pena. De mostres de comerç se'n fan dues cada any, una a la primavera i l'altra a la tardor. L'alcalde, Xavier Trias, ha aprofitat per conèixer de prop les botigues de la zona. Aquesta és una oportunitat per descobrir quina és l'oferta comercial i gastronòmica del barri. Hay mucha gente que viene después a la tienda y claro, pues te explica un poquito si les ha gustado, cómo lo teníamos o no lo teníamos y sí, bien. Ai, Núria, fem barri. Hem de fer que la gent surti al carrer, que provi tots els productes que tens i el que fas és portar la cuina del teu restaurant aquí i que la gent després s'animi a venir a provar-ho. Realment ho tenen tot a l'abast també, per tant no caldria haver-se de bellugar gaire del propi barri, en aquest cas de Sarrià, per poder fer el 80 o el 90% de les compres del dia a dia, no? Amb aquest tipus d'activitats, les associacions de comerciants volen reivindicar la importància del petit comerç als barris de la ciutat.